Ai, senyor, ja hi tornem a ser. No em volen enlloc. Ara mateix haig de guillar d'aquesta pensió. Ja van 12. Oi, per què em treuen? Em fan una gràcia. Fi al cap, el meu ofici és tan digne com un altre. No hi entra tothom que vol a les pompes fúnebres. S'ha de tenir una gran cultura general, s'ha de ser molt viu per entrar a les pompes fúnebres. S'han de parlar llengües i llengües mortes. A més, desenganyeu-vos el fil al cap per aquí, per aquesta cartera que porto, que és allà on tinc el mostruari de caixes que haig d'anar ensenyant com un ànima en pena, i hem de passar tots, i anirem de primera o de tercera, però això no és allò d'esperar les rebaixes de fi d'any, A més, gràcies a Déu, jo no em puc queixar, perquè dins de tot em guanyo força la vida, cosa que no poden dir molts avui, que hi ha molta crisi, per aquests mons de Déu. A l'estiu potser no, veus? A l'estiu ens baixa una miqueta la feina. Sí, sort tenim dels turistes, com tothom. Home, sempre en peta algun, veuràs. I és curiós, els enterrem vermells encara, noi. Es veu que els hi ha provat aquesta gent, això. Carai, qui deu ser? Sí, digui. Dieu. Sí, sóc jo. Hola, Pep! Ai, carai de Pep! Què hi ha de nou? No en sabia res. Així heu fet un conjunt. Així ja teniu conjunt. Com us dieu? Els tiquismiquis? Està bé, és bonic el nom. Què us passa? Teniu el cantant malalt? Ja. Jo? D'on vols que el tregui, jo, un cantant? Home, jo sempre que necessito cantants tiro mà del clero. Jo també parlo, en sèrio, Pep. Però escolta, però que ho dius de debò? Però escolta, Pep, però com vols que jo... home, res, com vols... Escolta, tu, Pep, celebro molt que els carregats de punyet... Dic que els tiquismiquis tinguen molt d'èxit, noi. Adéu, Pep. Aquest Pep està sonat, i ara? Aquest noi no guixa. Ve que telefonar-me per proposar-me si vull cantar en el seu conjunt. Esclar, com que ell sap que jo havia anat al conservatori i havia cantat una miqueta bé, i m'agradava cantar. Sí, a mi m'agradava molt cantar allò de los claveles. Però ara no. Ara un cantant ha de ser un noiet d'aquests que agradin, que faci bonic, ha de tenir molt pèl, ha de tenir fans. Un cantant ha de mirar d'una mena de manera, ha de ser allò on si és, no és, i moltes vegades és. Vull dir que té de ser una cosa indefinida, trist però alegre al mateix temps. A més, jo ara, amb la mena de feina que tinc, agafa el micro i que les figues són verdes, home. Home, no. A més, nosaltres, quan entrem en una casa, hem d'estar tristos, hem d'entrar fumuts. No podrem entrar en una casa d'un client i dir, hola, ja veig que tot marxa, això, nois. No. Imagineu, doncs, un dia la família del difunt que em vegessin. Allò que haguessin sortit a la nit, hasta per treure's el mort del cap, no sé què dius, Què han de dir aquella gent després? Que els he enganyat, que sóc un embustero, que no ho sentia, que feia comèdia, i tinc tota la raó. Esclar que m'ha proposat guanyar 30 bitllets al mes, 30 bitllets. En canvi, ara fent de funerari no els guanyo en un any. A més, jo tinc una cançó que potser seria un èxit. Sí, es titula No som res i és molt bonica. Escolteu-la. Els dels matins no es belluguen, esperen creuats de mans, 4 ciris cortinatges, mà de cartera i candau, fanal apagat o encès, no som res. La processó va per dintre, ballant-la o fent-la ballar,
Pompes, cançó de protesta, mà de cartera i candau, fanal apagat o encès, no som res. I ara tenim 60 anys, i ara tenim 60 anys, però encara ens aguantem drets, però encara ens aguantem drets, però no ens aguantem els... No som res, no som res, no som res. Apa, ja estic embolicat per tots cantons. Primera embolicada, m'he casat. Segona, ja formo part del conjunt. Que entre nos és un conjunt de ximples, això. Mare de Déu. Només hi ha que veure els títols de les cançons. Escolteu, mira. Vete porque me voy. Nos vamos andando. Ya iréis viniendo. Empezamos a pasar. La que ens surt més bé és el piqui-rasqui. Sí, amb el piqui-rasqui hi estem bé tots, tots. Esclar que la lletra ja és la lletra més bona. De totes les cançons és la que té la lletra més bona. Sí, la lletra té un missatge, És forta. Fa així. Piqui, rasqui, rasqui, piqui, rasqui, piqui, que li piqui, qui s'ho rasqui, qui li piqui, piqui, rasqui, piqui, piqui, que li piqui, qui s'ho rasqui bé. Yeah! Rasca el gos, rasca la vella, rasca el mascle, la femella, rasca el que va curt d'armilla, rasca el noi de la patilla, piqui, rasqui, piqui, piqui, que li piqui, qui s'ho rasqui, qui li piqui, piqui, rasqui, piqui, que li piqui, qui s'ho rasqui. Oi, que malament ho fem. El que toca el timbal, pels pobles ja li diuen el timbaler del Bruc, perquè cada vegada que toca tothom fuig corrent. Mireu, assagem fins a les 6, les 7, depèn del poble on hàgim d'anar a tocar, oi? Després ens fiquem tots a 600 del Pep, que té uns 600, escolta, que jo no sé d'on l'ha tret. Ens passem més estona fora que dins. Va, nois, que s'ha calat, va, nois, que no tinc bateria, sempre baix, noi, sempre baix. Aquest dia ja li vaig dir, Li vaig dir, escolta, noi, ens hauríem d'acostumar a anar-hi a dins d'aquest cotxe de tant en tant, Oh, això que diu que l'ha trucat, que carai ha d'haver trucat. I si l'ha trucat, que el torni a trucar, perquè no respon aquest cotxe. Que passa, es veu que li va voler posar un motor massa gros, home. Jo ho veig, que li pengen els cilindros pel costat. No es pot anar pel món amb els cilindros penjant d'aquesta manera. I s'escalfa. Escolteu, arribem als pobles calents com a gossos. Una vegada al poble, un parell d'hores atabalant a la gent, una altra vegada al cotxe i calents cap a casa. Dormo un parell d'hores i agafa la cartera. Jo no ho aguantaré, això, home. I la meva dona, pobreta, em fa una cara cada vegada que veu que surto de nit. Jo no sortia mai de nits. Què pensarà? Què es creurà ara? Es creurà que tinc una mandanguela. Pobre Pilarín.